Viver de les Coves, Sant Rafel, Traiguera, Tírig, Cervera, La Jana, Sant Mateu, la Salzadella, Canet i Xert, per començar l'ESO a l'IES Maestrat. Va ser un començament de curs com tants altres havien tingut, amb la novetat de canviar d'etapa i de centre, però amb l'apatia que comporta viure una etapa de la vida sense haver tingut massa problemes. Al març d'aquell curs, la natura ens va posar una prova de foc que ningú esperàvem perquè va arribar una malaltia molt virulenta que matava molta gent i no sabíem com tractar-la. Aquell alumnat de primer d'ESO, que encara s'estava adaptant al centre, es va haver d'enfrontar a un confinament que mai havíem imaginat per poder combatre la pandèmia originada pel Covid-19. Suposa que a hores d'ara ja heu deduït que aquell alumnat que començava el curs 2019-20, tan diferent a tots els altres, era l'alumnat que avui acaba l'etapa de l'ESO. D'aquelles condicions sanitàries no ens va quedar més remei que aprendre conceptes que els grans havíem oblidat i els més joves encara no havien tingut temps de plantejar-vos. Com va dir Rosalén a la seva cançó que va titular Vivir, vam haver de posar el comptador a zero i en aquella cançó ens recorda que la vida passa tan ràpid que no hi ha temps per odiar ningú. Per això, des de l'IES Maestrat us volem aconsellar que us marqueu fites, que lluiteu per aconseguir-les, que procureu no odiar ni fer mal a ningú per poder triomfar vosaltres i que viviu al màxim. Com diu la cançó, y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte, lejos. Si alguien detiene mis pies, aprenderé a volar. Que no us faci por aprendre mai, perquè és l'única manera d'avançar. Felicitats i sort en la nova etapa. En aquest dia tan especial per a vosaltres, les tutores, les vostres tutores, us volem dedicar unes paraules. Avui celebrem la vostra graduació. Això vol dir que heu acabat una etapa en la vostra vida acadèmica. Durant aquest temps que hem compartit, hem treballat, hem rigut, hem plorat, ens hem enfadat, hem patit nervis pels exàmens, però sobretot hem après els uns dels altres. A partir d'ara, alguns de vosaltres cursareu cicles formatius, d'altres fareu batxillerat, alguns de vosaltres anireu a un institut nou i altres us quedareu al centre. Alguns coneixereu gent nova i fareu noves amistats. I els altres continuareu amb els mateixos companys i companyes de tota la vida. A tots vosaltres us diem que aneu on aneu, sigueu bona gent, perquè la bona gent sempre és ben rebuda a tot arreu. Us desitgem el millor en aquest camí que aneu a començar i també us desitgem que us passen coses bones i boniques en la vida. També esperem que continueu formant-vos acadèmicament per a convertir-vos en persones sàvies i honestes. Finalment, esperem també que sempre que recordeu el vostre centre, el pas pel vostre centre, l'IES Maestrat, ho feu en un gran somriure als llavis. Bon estiu, enhorabona i fins sempre.
it began. I can't begin to knowing, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hand, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never was, but now I look at the night and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurt, hurting runs off my shoulders. How can I hurt when holding you? Warm, touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never would. Oh, no, no. Sweet Caroline, good times never seem so good. Sweet Caroline, I believe they never could. Sweet Caroline, good time never seems so good. Bon dia a tots i a totes. Com a delegat de PR4 i en representació de tots els meus companys i companyes del grup, m'agradaria dir aquestes paraules. En aquest any hem vist que la convivència pot ser agradable, tot i que alguns cops hem tingut discussions. Però això ha fet aprendre que tot es pot arreglar sense necessitat de violència. Com a classe vam començar sent desconeguts i ara mateix som una família, tot i que alguns, i com diu Esther, fallen més que una escopeta de fira. Des d'ací volem agrair a tots els professors i professores que ens han acompanyat i ens han fet aprendre no tan sols en l'àmbit educatiu, sinó en la vida. Molts d'ells ens han ajudat a saber com prendre decisions complicades i resoldre conflictes del nostre dia a dia. Finalment, volem donar les gràcies al professorat per fer la vista grossa quan ens veu donant voltes pels passadissos i per suportar totes les tonteries que tant ens agrada fer a classe. Moltes gràcies a tots i a gaudir de les merescudes vacances. Bon estiu a tots! Bon dia a tots i totes. Si algú no ens coneix, som Pepe i Mateu i avui és un dia molt especial perquè acabem l'ESO. Estem aquí com a representants de quart d'ESO i anem a dedicar-vos unes paraules. Ha sigut una etapa molt difícil, ja que ens ha tocat estudiar molt, però al mateix temps una etapa per a recordar tota la vida.
Hem passat moments fàcils, difícils, tristos i alegres. Concretament, hem tingut més moments difícils que fàcils, però a la vegada ens ho hem passat de categoria amb els companys de classe. Volem recordar que encara que féssim quart 3 anys més, ningú ens guanyaria a fer treballs. Com el vídeo de Doña Inés i Don Juan Tenorio, que va ser tota una obra d'art. O no? Sincerament, hem d'agrair a les nostres tutores la paciència i la comprensió. Gràcies per congelar algun parte i per aguantar-nos en general. Recordeu aquella vegada que Mateu va tocar l'alarma d'incendis? I el dia que Pepe va fumar al vàter? Companys, companyes, des d'aquí volem animar-vos a que no tireu mai la toalla i que vos esforceu fins al final. Moltes gràcies a tots i ens veiem al discurs de segon de batxillerat.